i profundament local. Jo crec que els tòpics sempre es basen en una part de veritat, de realitat, i jo crec que aquests escoles de traductors han aconseguit universalitzar aquesta novel·la, però no és una novel·la universal, no solament per això, sinó perquè les pàgines de l'Invierno de Gunther estan esquitxades, això també ho ha comentat el doctor Konchenko, de frases, paraules soltes, expressions en guaraní, de vegades allò que diuen en guaraní, el lloparà, que és la barreja, sobretot es parla de la capital, de barreja de castellà i de guaraní, de castellà parlat amb sintaxi guaraní o de guaraní parlat amb sintaxi castellana. Això també es reflecteix en les pàgines, no solament en boca dels personatges, sinó fins i tot a vegades el mateix narrador també fa servir aquestes expressions. A mi personalment, com a lingüista, això és un ingredient d'amenitat, també és una dificultat per al traductor, o deixeu-m'ho dir d'una manera més guapa, és un repte, que és que una dificultat pel traductor. També, com també ha dit el doctor Konchenko, de dalt a baix, llegim a les pàgines d'aquesta novel·la, és un curs intensiu d'antropologia, de mitologia del poble guaraní, ja des del primer capítol, que és una lliçó magistral de mitologia guaraní en boca d'un dels personatges, que és un professor universitari. També la història del Paraguai com a república independent, i el lector hi aprèn sobre la guerra de la Triple Aliança del segle XIX, dels seus poderosos veïns, el Brasil, l'Argentina i l'Uruguai, que se li van menjar bona part del territori, i curiosament avui tots quatre formen el Mercosur, o sigui, estan en bones relacions de veïnatge i comercials i econòmiques. També s'hi aprèn sobre la guerra del Chaco amb el veí del nord, amb Bolívia, al segle XX, en aquest cas va guanyar el Paraguai, i també per descomptat el present de la novel·la, que és la dictadura de Stroessner, que va durar tant com la dictadura franquista, 35 anys, del 54 al 89. O sigui, aquesta novel·la, per tot això, i perquè a més, això és tot el que té de local aquesta novel·la, però també hi trobem, al llarg de les pàgines de la novel·la, una esquitxadissa de referències culturals, musicals, pictòriques, artístiques, i sobretot literàries i molt específicament poètiques, citacions de poetes, no solament de poetes en llengua castellana, sinó poetes en llengua francesa, en llengua italiana, en llengua alemanya, al·lusions o referències d'autors com Hemingway, com Dostoievski. Fins i tot hi ha una passatge